T'has preguntat alguna vegada per què Déu permet el dolor, les malalties, la fam, la mort i encara més? Per què hi ha el mal al món? Quasi sempre, les desgràcies humanes venen de fer servir malament la nostra llibertat, de deixar-nos arrossegar per l'odi, la ira, la violència, l'egoisme o la mentida. D'aquestes males passions neixen les baralles, els enfrontaments, els crims, les guerres, el terrorisme, els genocidis o l'assassinat d'innocents. Però pots preguntar-te, si Déu ens va crear, per què ens deixa fer el mal? No podia haver-nos obligat a ser sempre bons? Déu és la summa bondat i felicitat, i va voler que els éssers humans participéssim d'aquesta bondat i felicitat. Com aconseguir-les? Estimant-lo. I perquè, de veritat, poguéssim estimar-lo, ens va crear lliures. O és que potser es pot estimar per força? En donar-nos la llibertat, Déu va córrer el risc que diguéssim no a les seves propostes, que li responguéssim: no, jo prefereixo seguir els meus gustos, els meus capricis, em basto a mi mateix. No t'agrada la naturalesa? Tota la creació dona glòria a Déu. Animals, plantes i mars en reflecteixen la bellesa i la bondat, però només l'home pot donar glòria a Déu lliurement. Per què? Perquè som l'única de les seves criatures dotada d'ànima immortal capaç d'estimar o de rebutjar l'amor diví. L'única dotada de llibertat. L'ésser humà va gaudir de bell principi de l'amistat amb Déu, però, per desgràcia, aviat es va apartar de l'obediència al seu Senyor per seguir falsos reclams. Fou un pecat tremend. Quin pecat va ser aquest? Un de molt antic, el primer de tots. El van cometre els nostres primers pares, Adam i Eva. Déu els havia creat feliços, sense dolor, ni malaltia, ni mort. Els va posar en un lloc deliciós anomenat paradís o jardí de l'Edèn. Tenia tot el desitjable, tots els fruits, totes les delícies. Només els va demanar una cosa: que no mengessin de l'arbre de la ciència del bé i del mal. Temptats pel diable, però lliures i conscients, Adam i Eva van menjar del fruit prohibit. D'aquesta manera van trencar la seva amistat amb Déu. Les conseqüències de la seva rebel·lia van ser terribles. Van ser expulsats del paradís. La seva naturalesa va quedar ferida, sotmesa a la ignorància, al sofriment, a la mort i inclinada al pecat. I el món també va quedar danyat. No és massa càstig per una fruita? El greu no va ser menjar la fruita prohibida, sinó desobeir Déu, el seu creador. El seu pare amorós els ho havia donat tot. Ells, en menjar el fruit de l'arbre de la ciència del bé i del mal, van voler fer-se iguals a Déu. Fou, doncs, un gravíssim pecat contra l'ordre establert per Déu. Aquest pecat l'anomenem pecat original, perquè va ser l'origen de tots els pecats i de tots els mals que hi ha al món. D'aleshores ençà, tots els éssers humans naixem amb el pecat original i les seves seqüeles. Per què? Perquè la naturalesa ferida dels nostres primers pares es transmet de generació en generació com les aigües d'un riu. Si el corrent es contamina en el seu origen, les aigües flueixen contaminades per tot el seu recorregut. Per raó del seu pecat, Adam, Eva i la seva descendència quedaven exclosos del paradís, del cel. Per sempre? No.
Déu, en la seva misericòrdia, els va prometre un Salvador que els deslliuraria de la mort eterna. Aquest Salvador havia de reparar la seva ofensa a Déu. Però, de quina manera, si aquesta ofensa era infinita per haver ofès el bé infinit? Vols saber-ne més sobre el pecat i les seves conseqüències? Per què hi ha tant de sofriment al món? Per què ens costa obeir, estudiar, matinar o ajudar al necessitat? Presta atenció a la unitat i descobriràs coses sorprenents.